Ens trobem amb el Carlos Cuevas, el Pol a la sèrie de Merlí. Carlos, com heu afrontat el rodatge d'aquesta tercera i última temporada? Doncs amb ganes i amb l'il·lusió de deixar-ho tan amunt com fos possible, perquè no volíem despedir-la malament, perquè és un producte que estimem, una sèrie que hem cuidat molt i no volíem en cap cas que al final anés de baixada. Vam veure al final de la segona temporada unes miradetes molt boniques amb la Tània. Què ens pots explicar d'aquesta relació? Bé, doncs reprenem la tercera temporada en el punt on la vam deixar a la segona, que és en aquesta relació que cada cop es aniran descobrint més coses. Són dos personatges que a la primera temporada gairebé no tenien tracte, però que es aniran coneixent. Durant la tercera temporada és veritat que hi haurà molta trama entre l'Eli i jo, i ja veurem cap on va la cosa. És veritat que tots dos personatges viuran coses molt xules i entraran en l'etapa adulta amb coses molt boniques també, serà interessant. Quina és la relació del Pol amb els nous professors que entren, com és la Silvana i el Gavi? Bé, jo penso que són dos professors joves que es baloten el galliner molt, que porten una energia molt positiva, per tant, benvingut sigui la festa. I per acabar, com descriuries aquesta tercera i última temporada en poques paraules? Crec que és una temporada que defineix molt bé el que és Merlí, que la rodoneix amb molta intel·ligència, amb molta elegància. Crec que és un final molt rodó i que traça un arc tant de història com de personatges molt interessant i que està molt a l'alçada dels guions que escriu l'Héctor, que són meravellosos. Moltes gràcies. A tu.